Aquest diumenge al matí ha començat amb un cercavila organitzat per la Colla Bastoner a Cardedeu i ha continuat amb una demostració de sardanes organitzada per la Colla Sardanista de Cardedeu. Aquests són alguns dels actes programats per la Fira d'Entitats d'enguany. El bon temps ha acompanyat l'últim dia de la fira, que ha començat amb molt de ritme. Dos dels patrimonis de la cultura catalana, els balls de bastons i les sardanes, han sigut els protagonistes. La Colla Bastonera de Cardedeu ha donat el tret de sortir de la cercavila a la plaça Anselm Clavé, on mitja hora més tard l'associació de sardanes ha començat el seu acte. L'Agrupació Sardanista de Cardedeu és una entitat que sempre està present en les festes locals, però durant la resta de l'any també participa en diferents aplecs de diferents localitats pròximes a la vila. La fàbrica Tèxtil Rassa és el lloc on es reuneixen els dansaires per assajar. L'Agrupació Sardanista de Cardedeu va néixer fa molts anys, és una agrupació centenària de moltes entitats. Aquí a Cardedeu tenim molta tradició sardanista. Venien trens des de Barcelona als anys 50 per venir a ballar sardanes aquí, a la guerra es va parar i ara es va tornar a començar. L'agrupació té els socis més aviat grans, però ara ho hem rejuvenit bastant. Aquest any, l'entitat ha posat en marxa un nou projecte dedicat als més petits. És l'Escola de Sardanes de Cardedeu. La idea d'aquesta escola és que els nens coneguin les sardanes, que sàpiguen el que és, que coneguin la música, els instruments, que es familiaritzin. L'objectiu és que vinguin, a través del joc, aprenguin i s'ho passin molt bé, que és l'objectiu final. La Colla Bastonera també està molt present a Cardedeu. Així com l'agrupació sardanista, els bastoners participen en nombroses trobades amb altres colles. La trobada nacional de balls de bastons ha estat una de les sortides d'aquest darrer estiu. La Colla Infantil de Bastons és el grup format per nens i nenes majors de 6 anys que s'assaja cada dijous a partir de les 6 de la tarda a la Sala Sarau. Han sigut molt els cardedeuencs que s'han animat a participar als actes culturals al llarg del matí de diumenge, activitats que, com cada any, organitza l'Associació de Veïns del Centre.